dia, el meu nom és Uriel Montesinos Moreno, soc psicopedagog i estic aquí perquè m'han convidat al grup de treball sobre salut mental de les biblioteques del Bages i Moianès per parlar sobre la relació que tenen o que té el joc de taula modern en la millora, en aquest cas, d'aspectes relacionats amb la salut mental. Per mi és important, o un dels aspectes més importants que té el joc de taula, és que és un recurs que ens permet o ens genera una motivació cap a allò que estem fent i, per tant, el joc, si té la capacitat de permetre'ns desenvolupar aspectes relacionats amb la cognició, amb l'emoció i la socialització, amb aquesta motivació que ens aporta el joc de taula serà molt més senzill, doncs, com us deia, millorar aspectes relacionats amb això. Dir-vos també que una cosa molt important del joc de taula per mi és que és un recurs inclusiu. Per mi aquesta inclusivitat es demostra en que qualsevol persona de qualsevol edat o amb qualsevol tipus de trastorn en el joc trobarà un espai que li permetrà identificar-se o reflexionar sobre ell mateix, identificar-se amb els altres i, a més, treballar un seguit d'aspectes cognitius que amb altres recursos potser no podria treballar. Sobre aquests aspectes cognitius, dir-vos que el joc de taula, depenent de quin tipus de funcionament té el joc, ens permetrà desenvolupar o controlar la impulsivitat, ens ajudarà a millorar la capacitat d'organització, planificació, també la memòria, i després trobaríem altres jocs, que serien més els cooperatius, que aquests ens permetrien més desenvolupar aspectes emocionals o aspectes socials. Sobretot perquè, al final, el joc cooperatiu el que ens planteja és el repte d'entre tots i totes assolir els objectius que ens proposa el joc de la forma més efectiva possible i, per tant, això ens porta a haver de reflexionar, ens porta a haver de negociar, ens porta a haver de posar-nos d'acord entre la resta de membres, en aquest cas el grup de joc, per, com us deia, aconseguir els millors resultats possibles en aquesta partida. Res més, gràcies per tot i fins aviat.